amics, aquest dissabte 16 de juny arriba el fabulós concert dels Amics de les Arts al Cultura Viva. Hauria de sortir aquí amb lletres. Per tant, us recomano des d'aquí, des de les Amèriques, que hi aneu a les 10 del vespre i us ho passareu molt i molt bé. Allà podreu escoltar cançons com aquesta, que són ara, o aquesta altra, i també una miqueta.